Per mi ser voluntària és tindre les ganes, la il·lusió de voler fer petites coses, d'ajudar, de canviar aspectes d'aquesta societat que no ens agraden. És donar i rebre, és aprendre, és ensenyar i és estimar. Doncs és tenir aquesta oportunitat d'estar a prop de les persones, poder ajudar, ser part de campanyes. Jo he trobat que és donar sense esperar res a canvi i sentir-se generós amb tothom i tenir ganes d'ajudar. Jo crec que sí que és important que la gent es faci voluntària de Creu Roja. Hi ha molts moviments bons i és que és una cosa que realment és necessària. Crec que s'hauria de fer voluntària perquè és una manera d'aprendre. Sense algú que posi les seves mans i tingui la il·lusió de fer realitat els projectes de Creu Roja, no es podria fer res. Vull dir, si fallen els voluntaris, falla tot. Suposo que ser voluntari o no ho portes dintre. Jo vaig entrar i difícilment marxaré. He trobat coses, persones, les tècniques, voluntaris, els nens, l'equip, i aquí jo em sento molt feliç. Sí, Creu Roja és feminista, i ho serà sempre. Tu ets l'única persona que té dintre el poder d'estimar-se, de valorar-se i de créixer com a persona. Si ets voluntari realment t'agrada i tu passes bé. És com una segona casa, una família. La paraula que defineix Creu Roja, joventut i esperança. Creu Roja és esforç. No necessitem màgia per canviar el món. Tot el que necessitem ho portem dins. T'hi apuntes? Et necessitem a tu. Perquè juntes podem.